Voldria reiterar el que ha dit la Cecil i voldria agrair també a tu, Màrius, i a tots els que participen en aquest concert l'enfoque que heu donat tendre tant en el llibre com en les fotos, però també a l'hora de s'enfadar, que és una altra forma de veure el nen amb discapacitat. Penso que això ens ajudarà a moltes vegades a veure el nen que hi ha darrere, que moltes vegades només es veu les afectacions que pugui tindre, i això penso que és important, que tothom ens acostumem a veure-ho d'una altra manera que en realitat és la que tindria de ser. D'acord? Gràcies. Moltes gràcies. Bé, jo amb això, ja que som en una llibreria, farem una cita literària, perquè som en una llibreria. Maria José, això que has dit tu ja ho va dir un gran escriptor, Guillermo Cabrera Infante, el qual, un cubà que jo sempre he adorat, que quan li van demanar si li agradava el fado, que és aquesta música portuguesa més aviat trista i sentida, va dir: me encanta el fado, pero prefiero el desenfado. De manera que va una mica en la teva línia i podeu veure aquest esperit és el que ens vol. Bé, moltes gràcies a tots tres. Jo us convido, si voleu, a afegir-vos al nostre públic per deixar sol davant del perill en Jordi Ribó. Jordi, posa't davant del micro, perquè si no no et sentirà. Això és una serrera. Tu seu que jo et demanaré cor. Molt bé. Molt bé. Bé, som a la inauguració d'una exposició. Això pels clients té moltes fases i avui, diguem, dia de la corrua blaugrana, és el dia en el que s'inaugura aquesta exposició que serà aquí fins al dia 13 de juny. Jo amb en Jordi, com deia en Josep Mayoral, és veritat que hem cimentat una estranya forma d'amistat simbiòtica per vies molt diverses, però el que de tot cor no podré mai deixar de dir, jo li he d'agrair a algú, al talent del Jordi, el fet de jo i tots els nostres i tots els amics, de que hem estat capaços de veure córrer el nostre fill, diguem, no caminar sinó córrer, gràcies a la màgia de la creació d'un fotògraf, d'un artista com ell. Quan li vaig plantejar de fer, que faríem aquest concert benèfic amb tants altres participants, ell va dir que hi volia participar i, carai, la manera en què ho ha fet ha estat posant quiets a tots, tot un seguit d'artistes força inquiets. Jo volia començar i voldria que ell, aprofitant la vinatesa d'aquesta exposició, ens comentés algunes de les circumstàncies que envolten cadascuna de les moltes fotografies que podeu veure aquí. Jo volia començar, a banda d'agrair-ho tot, Jordi, fins aquí el sabó, ara entrem ja a atacar. Quina ha estat la fotografia més difícil de totes les 24 personalitats que tenim aquí, alguns dels quals veig també en persona? Qui és el que t'ha posat més difícil? El més difícil m'ho ha posat el Bruno Oro. Un que no hi és? El Bruno Oro, ara que no hi és, deu estar allà a l'Arpadua, també amb tots els del Barça, saltant i ballant. Però realment vaig fer la foto a Cadaqués, allà a la platja de Sa Conca, en un lloc on ella hi té una casa, i realment vaig fer 3 intents per anar a casa seva, perquè sempre m'agafava la pluja. I una vegada ja estava fins a Roses, i que va començar a ploure bons i a barrals, i haver fet 2 viatges, o sigui 3 vegades anar a Cadaqués i tornar per aconseguir aquesta fotografia. Després veieu que és una fotografia bastant arriscada, perquè ja que vaig... Arriscada pel Bruno, no per tu. No, jo per tu, tranquil. El vaig posar a dalt de tot un penya-segat, i realment està inclús les rodetes de davant una mica aixecades, i diguéssim que estava molt acollonit el Bruno, amb la por d'aquelles de dir, puc arribar a caure, la realitat era aquesta. De fet, vaig procurar anar ràpid i ja estava. O sigui que el Bruno és el més difícil. Molt bé, escolta, i ara no et diré quin ha estat el més fàcil, perquè això sempre ja queda malament, però segur que de tots els que... Aquí tenim una instantània de cadascun d'aquests artistes que anireu veient i que comentant, però segur que n'hi ha algun que en deus tenir moltes més. Quina seria la que has hagut de triar entre més fotos? Doncs mira, la tenim aquí precisament, que és la Ivet Nadal, que és de Granollers, i és una bona amiga, i que, per tant, com que ho vaig tenir molt fàcil per quedar amb ella, ens vam dedicar un dematí a la fàbrica de Rocumber a fer moltes fotografies. Realment és de la persona que tinc més fotos de tots.
La Ivet, la tenim per aquí, la Ivet? Sí. Saluda, saluda. Molt bé, la Ivet serà amb nosaltres cantant en el Moto pels Quiets. Clar, com que és de la comarca, li has fet més fotos que amb els altres. Sí, no, falta el bou no el tenim per aquí, ara dic que vindria. Sempre ve tard, oi? Sempre ve tard. Sí, ara arribarà l'hora del cap, Bueno, no, és que diguem que avui el trànsit fàcil no està, diguem. Molt bé, direm que ens la bufi una mica. Que us faci ampolles, molt bé. Escolta, i jo ja que veig un altre de les persones, dels artistes, en aquest cas un escriptor, i dels amics que veig aquí, dels fotografiats, és en Matthew Tripp. En Matthew Tripp, jo amb ell no he gosat preguntar-li, l'ha fotografiat al mig d'unes vies de tren, amb la cadira de rodes, que està molt bé perquè dius la roda, la via, però com el vas convèncer? Perquè aquelles vies són vies mortes o hi havia perill, diguem, Home, no són ben bé mortes, de fet passen trens, i hem d'estar... En el making-of sí que veiem que hi ha un tren que passa per darrere i aleshores era allò qüestió d'aixecar la cadira ràpid, Això ho podria explicar una mica... Sí, sí que era una via morta fins que vaig veure la gent esperant doncs vaig arribar per això darrere a veure que hi treia un tren de la... No sé com el vaig convèncer, però el vaig convèncer a anar parlant allò... És la clàssica tàctica Ribó, que és capaç de fer coses estranyíssimes. I com que l'important també era el resultat, doncs al final és perfecte, no? Però el vaig convèncer... De fet, n'hi ha moltes de les fotos que m'he anat fixant a poc i són molt arriscades, N'hi ha moltes de risc, De risc per al fotografiat. Exacte, sempre. No, clar, bé, jo ara no voldria personalitzar, després us ho mireu i tal. N'hi ha una que és de gran risc, i us ho puc dir en primera persona, perquè aquest senyor i jo ens vam llançar des d'una avioneta amb Cúria Brava. Diguem, i jo, com a únic paracaigudes, portava la cadira de rodes aquesta que em feia anar tot, i ell es va llançar amb paracaigudes de veritat davant i anava fent fotos, no? Aquesta és l'única que jo sé que es va arriscar, però, en fi, ho deixarem aquí perquè les coses són com són. De tota manera, Jordi, el que sí que volia preguntar era, de totes aquestes fotos, que algunes d'elles, Matthew, doncs probablement admet lectures, els canins, les cruïlles, no sé, en quin percentatge les pensaves tu, te les proposaven, les pactaves amb els artistes? Com ha anat això? No, realment els manava jo, o sigui, he fet un art de seducció i aleshores el que feia vaig pensar primer quan em vas dir que endavant les atxes, que podia trucar a tothom, la gent, la veritat és que ha hagut una col·laboració fantàstica per part de tots i de seguida ja em van passar els mòbils i aleshores es tractava d'anar seduint una mica. També he de dir que per aquí entremig tenim l'Elisabet Raspall, que és una gran pianista que està allà al fons, saluda Elisabet. I l'Elisabet va ser la que em va costar més. Vaig haver de fer com un art de seducció per mail, allò, sisplau, Elisabet, deixa'm-ho fer, que t'ho faci, la foto, I al final... Tu la saps molt llarga, A poc, la vaig convèncer i va ser al principi, va dir, deixa'm-ho rumiar 15 dies, t'ho comença a fer i a veure què passa. I al final, doncs... Veu anar a la platja, per tant, tu sí que buscaves un entorn. Sí, perdó. L'Elisabet és la domina i li vas fer la foto. No, que jo, a part de ben seduït, el que feia és m'informava sobre aquesta persona, de les seves aficions, del que feia i el que li agradava, i on jo me'l podia imaginar. De tal manera que quan jo ja parlava amb ells, ja els deia a tal hora, més o menys, i tal lloc. L'únic que miraven de compaginar les agendes que ens anés bé a tots. Però jo m'anava... I a quina hora, amb l'Elisabet, per exemple, aquell cel que es veu... A les 7 del matí la passava a recollir a Barcelona. 7 del matí? I a les 8 ja saben, és Vilanovina, ja estàvem a la platja de Vilanova a fer la sessió. Vols dir que no veu quedar la nit abans i veu anar a fer... No, la veritat és que no. I que consti que era el dia 22 d'abril, vigília de Sant Jordi, i li vaig portar una rosa. És